Hola, bon dia i doncs ben trobats de nou aquí amb el futbol base del Navàs. Avui amb desplaçament de l'equip a l'Avià, al camp del Joanenc de Sant Joan de Vilatorrada. Doncs han saltat el terreny de joc i els de Navàs avui doncs amb aquest color característic carbassa. Bé, doncs l'àrbit novament, comprovació de xarxes, com la seva feina, i a punt de començar quan són 2:15. Esperem doncs, que també el temps ens acompanyi. Bé, tot a punt per començar, pilota del Navàs, doncs jugant al mig del camp l'Isaac, el Francesc, l'Àlex, el Roger, el Jordi Rebella, el Martí, i aquí comença el partit, i el Jordi a la porteria. Pilota pel Navàs, Martí, canvi de banda pel Roger. Pressiona el Sant Joan des de dalt. Pilota pel mig pel Isaac. Pobre a la banda Roger, que la llença. Vinga el Francesc, Francesc que l'agafa. Xuta, gol, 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 gol. Primer xut i se li escapa doncs, per sota les cames del porter. Primer xut i primer gol del Navàs. Gol del Francesc, el primer minut de joc. Un gol molt matiner. Bé, pressiona el Navàs ja. Pilota fora del terreny de joc, banda pel Navàs. Treu el Martí, el qual buscant l'Àlex. L'Àlex treu el número 9 de la defensa. Jordi a Jordi. Obre per l'Àlex, pel mig, a la defensa. Obre la banda per Roger. Roger Rebella. Ai, que li han pres la pilota. I Jordi, gran actuació de Jordi. Bona parada. Molt bona parada de Jordi. La primera ocasió del Sant Joan. Toca l'Isaac, per Roger, per la banda, la toca. Sí, l'aguanta. Obre pel mig, Àlex. Canvia de banda pel Martí, que li demana. Pel mig, però la pilota no arriba. La passada bona, Rebella darrere, tancant. Contundentment, banda pel Sant Joan. Treu de banda, talla el Jordi, Isaac, Francesc que agafa la pilota, Isaac, Isaac que continua, Isaac, xuta, la toca i corna. Ha tocat l'últim moment, la defensa i corna. Treu el corna en curt al Martí, per l'Isaac, molt malament, la recupera el Martí, Fran surt, fa de joc. Vol el Jordi, obre més a la banda el Roger, talla la defensa, pilota se'n va fora. El Jordi l'agafa. La va pujant, la passa a l'Àlex al mig. Perdó, pel Roger. Roger. Pel Francesc, vinga, hem de continuar la jugada. Isaac, Isaac. Isaac des de la banda, obre pel Francesc, pot internar-se, passa al mig i tornem a començar. Tornem a començar des de darrere. Xavi que dona instruccions al Roger. Isaac pel mig. Àlex, Àlex! Ah, aquesta pilota rebotada aquí, pilota en les mans del porter. Pilota pel Sant Joan des de darrere. Francesc pressiona i corna. Nou corna, pot Navàs. Treu del Martí. Del corna. Segon pal al Francesc. Allà va la pilota. Molt bé, llàstima. Però anava molt bé. I falta del Roger. Treu la falta al porter. En curt per la defensa. Isaac que pressiona. L'Àlex que talla. Vinga Martí, Martí. Se l'emporta a Sant Joan. A favor de Sant Joan a la banda, diu l'àrbit. Ove José, va, venga José. Toca, pa' allà.
Vinga, Francesc, emporta la pilota. Ui, que bona! La deixa amb l'Isaac, però... Isaac que pressiona. I el porter que la treu. Isaac, per darrere. Talla el Jordi. Jordi... Pol Martí, Martí, Isaac, va, dóna-la, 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 molt bé. Francesc no pot encarar, Francesc, però més ràpid la defensa. Gol, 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 gol. Segon gol del Francesc, que puja el marcador. Bona correguda i llançament del peu. No passa res, no et passa res. Bé, segon gol que puja al minut 6 d'aquest primer període. Doncs, favorable al Navàs. Molt superior al Navàs en aquests moments de joc. Torna a tallar l'Isaac. Talla el Martí. Pol Francesc, que pot protegir. La toca just. D'on lleis l'avantatge. Roger! Roger xuta, però ha anat al costat de la porteria. Un xut molt perillós, amb molta, molta bona intenció, però ha anat desviat fora de la porteria. Treu el porter. Ferran Cesc que apreta, però ell senyala falta. Li senyala amb falta. Va, Franç, va! Però de la defensa, la falta que ha fet el Francesc. Pressiona l'Àlex, recupera l'Isaac. Martí, des de darrere, obrint pel Roger. Roger, Francesc. Oh, no ha passat la pilota, encara continua el Roger. Àlex, Fuixet, Fuixet, va, toca-la! Però no, a la protocol francès, últim segon. O a l'últim metre de la pilota. Ha llençat el porter, talla el rebella des de darrere, amb el Roger, rebella. I de porter a porter. Jordi. Francesc, senyala falta. L'àrbitre avui ho senyala tot. Bé, no diem pas que està malament, sinó que és correcte. Vinga, tot a la banda, pel Sant Joan, pressiona el Roger. Vinga, Aron! Tot a que recupera el Roger, des de la darrera, per l'Àlex. Qui té per la banda el Martí, torna a canviar molt bé de banda pel Francesc que l'agafa. Centrarà la pilota, endarrere, per l'Àlex. Per l'Àlex, i travesser, i pilota al travesser. I senyala corna a l'àrbit. Treu del corna al Martí. Primer pal per Roger, fluixa, fluixa, fluixa. Que no ha anat bé. Tenim una assignatura molt pendent en els cornes. Vinga, Francesc és de darrere, al mig, gira. Martí, el Martí que avui té el peu més tort. Bé, la setmana passada ens va fer aquells gols increïbles, avui doncs una ocasió més clara. Ha xutat una seva cama dolenta, que és la dreta, la dolenta. Mira l'Aleix! I Isaac que agafa la recupera de la pilota i gol. Un sac de porteria de factors, el porter doncs ha fet que l'Isaac marqui el 3-0 amb aquests 10 minuts de la primera part. I el tercer gol que puja el marcador de la primera part, del primer període. Pilota per Sant Joanen, obrint a la banda dreta, Martí que pressiona, recupera l'Isaac, Isaac pel Francesc, Àlex, vinga Àlex, xafla, per Roger, a la banda, Roger que torna a obrir, oh, Francesc, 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 volen fer massa maco al final, vinga Isaac, pressionant, banda pel Navàs, l'àrbit, s'ha agafat... Banda a favor de Sant Joan, treu de banda, novament fora. Treuen de banda, pilota llarga, que talla el Jordi. Rebota la pilota, juguen i banda, banda novament. Novament banda, treu Sant Joan. Martí. I aquesta pilota que ha de sortir d'aquesta zona. No m'entenc, ara per Roger.
Isaac en punta, amb ell pot anar la pilota, talla, va Àlex, que no s'han entès, dos contra un, vinga, Isaac va per darrere. Talla l'Àlex, molt bé, molt bé l'Àlex, tot sol davant de porteria, oh, als peus del porter, als peus del porter, gran ocasió. Vinga, tornem a començar. Roger, alta, el travesser novament. Torna l'Àlex i pilota fora. Dues ocasions seguides. Del Navàs, un al travesser i l'altre ran de pal. Martí, pel Isaac. Isaac perd la pilota, la recupera de Sant Joan, passa pel mig. Talla el Roger. Pel Àlex, vinga. Molt bé, molt bé, va pel Martí, el Martí, cames, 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 arriba, arriba, però se li escapa. Vinga, Isaac, que roba la pilota, ja d'aquí entra l'àrea, la xafa, té la pilota al mig, però no troba el Francesc. Banda pel Navàs. Martí, banda. Martí pel Francesc, Francesc, Àlex, des de darrere del Jordi, prepara, Francesc la deixa passar, però assenyala fora de joc. El porter en curt, recupera el Roger des de la frontal, i ara surt el porter despejant fort. La pilota que surt fora del terreny de joc. Banda pel Navàs. La posa la pilota en joc per Rebella, no, la deixa per Roger. Està a punt d'acabar aquest primer període. Amb avantatge clar, superior de Navàs per 0-3. Francesc, Francesc, Àlex, va pujant. Vete Isaac, que te la deixi fora de joc, què? Fora de joc, què? Que no ho veus, ara. Roger. Corre, Àlex, Àlex, Àlex. Talla pel Sant Joan, pel mig, l'Àlex que l'acompanya. Continua Sant Joan, centre, el segon pal sense trobar ningú, la pilota s'escau. Pilota de servei de porteria. Treu en curt pel Martí. Martí que puja per la banda, talla la defensa. I en aquest moment doncs acaba aquest primer període amb clar avantatge de 0-3. Bé, inici del segon període, centre del Navàs. Endarrere la pilota, ara surt el Ramon. Endarrere pel Jordi, que l'allunya, mig camp, per l'Odiol, que també ha sortit. I pilota que queda solta, Odiol, que la toca per l'Isaac, Isaac. Té el peny al costat, continua la jugada a la dreta. Pel Martí. Pel Àlex, que fa teva meva, ha caigut, que li ha pres netament la pilota del Sant Joan, contraatac, contraatac, el Ramon al mig, el Ramon que l'aixafa i el Jordi que l'agafa. Finalment el Jordi agafa la pilota sense buscar més complicacions. Ramon talla el Sant Joan, allarga més, l'Isaac la para, penya, pel Martí, Martí novament, ep, l'ha recuperat el Sant Joan, perillós, el número 7, que xuta, cruzat, i ocasió clara del Sant Joan, però surt la pilota desviada, pel costat de la porteria. Pilota que arriba a mitjos, pilota que s'ha quedat endarrerida, pilota a mans del Jordi. Martí fa jugada tot sol, marxa, marxa, vinga per l'Isaac, allà va la pilota avançant, el doble, o l'Odiol, l'Odiol que la toca, vinga l'Odiol, vinga l'Odiol, vinga l'Odiol, vinga l'Odiol, ara!
amb un toc defectuós, encara la pilota li ha rebotat endavant. Doncs 0-4 que puja el marcador. Centre de Sant Joan, doncs 0-4 al marcador a favor del Navàs. Últim gol per l'Oriol. Vinga, Oriol. Vinga, Oriol. Endarrerint pel porter. Doncs diem que el porter no és el titular, sinó que és un jugador suplent. Ramon agafa la pilota, la xafa. Pol al mig, bona jugada. Oriol, no t'apartis, Oriol, no t'apartis. Martí, que recull la pilota a mitjos, per l'Àlex. L'Àlex se l'emporta, i ara sí, l'àrbitre senyala molt bé aquesta falta. Que el jugador de Sant Joan doncs, ha posat el peu tard. Bé, possiblement sigui un xut directe, i xuta de l'Àlex. Doncs la distància és considerable. Martí, Àlex, suposem que serà l'Àlex, i xutarà. Aquí va l'Àlex, xuta, pilota per sobre. I ha passat arran de pal, ha passat arran de pal. Pilota servei de porteria. Servei de porteria. Martí, Isaac, Oriol, a la frontal, treu la defensa, recull el Sant Joan. Pilota que està zona de mitjos, ara recull l'Àlex. Martí agafa la pilota però no la treu bé, recupera el Sant Joan per la dreta, s'interna perill i novament xut creuat i servei de porteria. Serveix en curt el servei. Penya que puja la pilota, per Isaac. Isaac, i assenyala una falta al col·legiat. Talla Sant Joan, contraatac, pilota endarrerida, i talla l'Oriol. Recupera l'Àlex, obrint pel Martí a la banda, talla primer la defensa. Continua. Ramon. Pilota dividida. La pot recuperar el Sant Joan. Directament a fora. Servei de porteria. Pol Martí a la dreta, aixeca la pilota pel Isaac. Isaac l'aixeca canviant per l'Oriol. L'Oriol que l'encara. Oh, obre pel Martí, que arriba, xuta, feita el jugador. I l'Oriol, Àlex se l'emporta. Martí també. Molt bé. Centre xut, porter que no la toca i la pilota s'escaurà. Línia de banda a favor de Sant Joan. Servei de banda i sessió. Bé, possiblement per falta de... Per falta de saber-se el porter ha agafat la pilota amb les mans amb la sessió del jugador en fa de banda, que el porter tampoc ho sabia. Bé, doncs falta contra la porteria, molt perillosa. Isaac tocant-la pel Martí amb l'esquerra, obrint. Pol Isaac, xuta, novament. La pilota arran de pal, però per fora de la porteria. Vinga Isaac. Un xut més fluix i l'Oriol. I l'Oriol que empenta la pilota. L'Oriol que acaba empentant la pilota i el segon gol de l'Oriol. Bé, cinquè gol que puja el marcador
el segon gol de l'Oriol, xuta, xuta, buscant porteria. Servei de porteria, pilota fluixa, recupera l'Isaac a la frontal, obre pel Martí, Martí Àlex, recupera el Sant Joan, contraatac, contraatac per la dreta, pilota cruzada i porter, el Jordi, que atura molt bé la pilota, Oriol, fora de pilota, buscant l'Isaac en punta, rebot, centrebanca, la pilota surt rebotada. Pilota per l'Isaac, obren darrere l'Àlex, torn, Àlex, xuta. Les instruccions del Javi, que li demana que xuti. No podem perdre ocasions. No, recupera la pilota de seguida el Navàs, Àlex pel mig, avantatge pel porter. Falta a favor del Navàs. I pilota el segon pal i entre l'Oriol i el Martí s'han fet un lío. Serveix el porter Joan per la banda esquerra, Isaac que pressiona i treu un banda a favor del Navàs. Martí, per l'Àlex, Martí, Àlex, obre, però aguanta la posició del Sant Joan, marxa en contraatac, la banda, perseguit per l'Àlex, centre i corna. Corna a favor del Sant Joan. Serveix el corna, el Sant Joan, en centre, talla el Martí, primer pal, se l'emporta, la tira endavant per Isaac, porter, Isaac, porter que agafa avantatge. Àlex que la baixa amb el pit, la para del Sant Joan, teva meva Sant Joan, la recupera l'Àlex, sona de mitjos. La passa el Martí obrint per la banda, la xafa, l'obre, i va l'Oriol, l'Oriol que passa al mig, talla la defensa, recupera l'Àlex. Pel Martí, que se l'emporta amb força. Oriol, fluixet. Pilota recupera el Martí, va cap dins. I van de Pont Navàs. Àlex que xuta i avui el porter, l'Àlex sempre troba el porter. Aviam si hi ha manera de que pugui. Continua el Sant Joan atacant, davant del Martí, penya, se li escapa la pilota fora de banda. Treu el propi Martí, el Ramon, poca feina avui sobre la defensa del Navàs, la deixa passar per Jordi. Jordi cobra, però la talla el Sant Joan. Àlex pilota amunt, recupera el Sant Joan, zona de frontal. Perill, novament pilota cruzada del Sant Joan. Tercera ocasió del Sant Joan en pilota cruzada. I en aquest moment doncs, l'àrbit senyala camí de vestuaris, iniciant la mitja part. Bé, inici de la segona part. En aquest moment que l'àrbit donarà el toc de xulet i són les 11:10 del matí. Treu el Sant Joan del cercle central, pressiona el Martí, s'endú la pilota, recupera el Roger, el penya pel rebella darrere, que tira la pilota endavant, buscant el Roger en punta, i en avantatge pel porter. Llarga la pilota per la banda, se li escapa. Pilota per Ramon, Roger, pel Martí a davant, avantatge, la toca, però se li escapa llarga la pilota.
I servei de port és l'Odiol, el Martí és l'Odiol. L'Ocell ha escapat la pilota amb servei de porteria. La llença suena a la frontal de l'àrea, recupera, talla la defensa, Francesc per darrere, Roger, i senyala falta. Bé, amb aquest 0-5, el marcador doncs, fa que avui estiguem molt tranquils. Roger amb la pilota, talla Sant Joan. Treu el Ramon de banda, busca l'Oriol, se li escapa, banda. No, queden dos. Instruccions del Javi, Oriol, pilota a terra, els peus, baixa-la i jugar-la. Banda per Sant Joan. Recupera el francès, la lluita, se l'endú Sant Joan, banda pel Navàs. Ramon, Roger, a la frontal pel francès, ha rebut una falta, senyala de l'avantatge, se l'emporta el Sant Joan, i pilota que queda solta pel Oriol, que cau a terra amb servei de porteria. Serveix de porteria, vinga l'Oriol que la recupera, la tira endarrere, Francesc, corna. Corna, corna. Serveix de porteria de corna al Martí, amb curt, pel Oriol. I centre, pel Francesc, Roger, senyala fora de joc, mitja hora abans d'aquest xutessin. Serveix al porter. La infracció, que com és el Navàs, en fora de joc. Fluixet, a la frontal, Francesc, Ramon per darrere, que va fent, la va portant a dins, però li talla l'últim moment al Sant Joan. Recupera el Ramon, pel Roger, Francesc, se l'emporta pel Roger, Roger, talla Sant Joan. Per Rebella darrere, que la controla, juga per l'Oriol, la talla Sant Joan en banda. Treu el Martí pel francès, se l'emporta cap dins, està dins, centra, la pilota que es passeja, però Roger no ha pogut empalmar. Una ocasió clara del Navàs aquest segon aparell. També estem en un molt període d'estadística. El més dolent del Navàs, en els tercers quarts, doncs, no estem quasi bé mai fins. Xuta francès, rebota el jugador, Rebella controla la darrera, el Ramon és endarrere i el Ramon cap a Jordi. Jordi que està fora de l'àrea, la tira curta cap al Martí. Martí que se l'emporta, teva meva, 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 se l'emporta, trompicons, banda pel Navàs. Rebella, que gira, tira la pilota endavant. Oriol toca amb el cap, se l'emporta el francès jugant amb el Roger, un contra un, aguanta el porter, se li escapa, se li escapa, se li escapa la pilota. Se li escapa la pilota davant la sortida del porter. Servei de porteria. I banda ja fugable a Navàs. Treu davant del Ramon, busca i fora de banda amb el tret. Serveix davant del Sant Joan. Talla el francès, que té el costa davant. Recupera l'Oriol. Recupera el Roger. Roger cobra per Rebella, darrere. Rebella pel Martí, Martí per la banda, buscant l'Oriol. L'Oriol que centra fluixet. Roger qui va i l'àrbit no d'on corna, sinó servei de porteria. Treu el servei per la banda dreta, toca l'Oriol, Roger, Francesc, que la passa obrint cap al Ramon a l'esquerra, torna al mig, fluixa
i talla Sant Joan des de la frontal. El contraatac de Sant Joan, perill, surt a Rebella, que li passa la pilota, surt el Jordi, per Ramon, Martí, torna... Quin, teva meva, quin liu s'han fet aquí? Quin liu s'han fet aquí els jugadors del Navàs, que el Sant Joan, innocentment, agafa la pilota i han marcat plàcidament. Ja parat, ja l'havia parat. 1-5. Bé, són aquells tercers quarts. Vinga, campions! Que sempre tenim alguna paja i aquí s'ha demostrat doncs, que l'estadística continua sent i que el tercer quart és el pitjor. I ens espavilem una mica. No és que el resultat sigui perillós ni molt menys, però és la manera d'estar concentrats al terreny de joc. Ai, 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 ai. Recupera el Sant Joan, talla el Rebella. Treu el corna al Sant Joan. Busca el primer pal, Francesc Ramon, pilota que queda morta, pilota que queda morta, i en Saludió la treu, treu l'Oriol la pilota d'aquí. No, no l'ha tret, sinó que l'emporten. Rebots, rebots, Jordi, a terra amb les mans, recollint la pilota. Llançament, Palodiol buscant, jo que fa un mal control, se li escapa la pilota endavant, Rebella, obrint, Pol Martí, Francesc al mig, obrint per Ramon, Ramon ara Roger, bé, surt el porter, Roger que passa, servei de porteria. Recupera l'Oriol, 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 surt el porter, el flan internacional. Ramon, Roger, i allí nova parada del porter, Ramon, i per sobre el travesser, per sobre el travesser. Treu en curt, cap a la banda esquerra, jugant amb el capità del Sant Joan, recupera el Francesc, que no passa la pilota, Francesc que xuta, massa alt, per sobre la porteria, l'intenció era bona, però per sobre la porteria. Treu dalt el porter, amb curt, recupera el Roger, només de sortida, li prenen la cartera, banda pel Navàs. Treu el servei davant del Ramon, Ramon, i directament servei de porteria. Repeteix el servei. Llançament fins més enllà de mig del camp. Ai, ai, el contrapeu i se'n va la pilota. Servei de corna. Corna sobre la porteria del Navàs. Primer pal, pilota que es passeja, ni un ni l'altre, ha de ser Ramon, no decideix llançar la pilota. I de porter a porter. Llançament, mig camp, Rebella, Martí. I senyala falta. Es disculpa el jugador de Sant Joan. Senyala la falta a l'àrbit. Troba la falta Jordi. Buscant... Oh, Roger, aviam, Roger, ha de sí. Que puja el sisè gol al marcador a favor de Navàs, a peus del Roger, que d'ocasions n'ha tingut un munt. Saludant els familiars. 1-6, que puja el marcador, al minut 10 d'aquest segon període de la primera part. Centre Sant Joan. Pilota perillosa, si l'agafa. Sobra molt. Continua, centre i el Jordi tota la pilota. Busca l'Oriol a davant. Els peus de l'Oriol. Ha de bon control, Francesc. Es queda sol a Rebella. La tapa, el jugador,
centre i bona ocasió del Sant Joan, però el Jordi agafa la pilota. Francesc per Roger, massa llarga, surt el porter, Roger se l'emporta, Roger, obre per darrere de l'Oriol, hat-trick de l'Oriol avui. L'Oriol, hat-trick. Bé, li ha donat, doncs, tant sols que hagi hagut d'empentar la pilota, i així es va aprofitar l'Oriol amb el seu hat-trick d'avui. Centre Sant Joan. I a l'1-7 al marcador. Recupera el Francesc al mig, recupera el Sant Joan. Teva neva. Canvien. Francesc per darrere, cau de terra. Continua, xuta, rebota la pilota molt rebella i pilota molt alta per sobre la porteria del Jordi. I s'acaba aquest període, iniciem doncs el quart. Bé, comença doncs l'últim període, a les 11:25. Avui dia 20 de novembre, també dia de votacions. I ho deixarem dit per posteriori per l'arxiu. Martí talla la pilota, recupera el Sant Joan, Padill. Martí que se l'emporta, canvia de banda. Isaac que se l'emporta, la dona amb el Francesc a davant, un contra un. Vinga, es gira, busca darrere, qui ve, corna. Bona oportunitat del Navàs. Treu el corna al Martí. El primer pal, rebota la pilota, passa sense que ningú li digui res, fora de banda, a favor del Sant Joan. Sant Joan a mitjos, talla el Martí, recupera el Francesc, és perillós, torna a tallar la defensa, servei de banda. Serveix de banda el Navàs, novament banda. Martí pel Francesc, banda. Torna a servei de banda, Àlex. Recupera el Sant Joan. Obrint a la banda per favor del Martí. Martí endarrere amb el Ramon. La xafa, la mida, la tira endarrere. Pel Jordi, torna a obrir pel Martí. Té l'Isaac a davant. Se li ha marxat la pilota, no l'ha xafat bé. A favor del Sant Joan, la jugada, es cruza el Ramon. Bé, pel Francesc. Francesc, Àlex, pel mig, torna a passar pel mig. No ha arribat l'Isaac per poc. Ha rebutjat bé el porter, pilota a la frontal de l'Aia. Xuta el Sant Joan, pilota fuixa. Es tornarà a fer un lío aquí. Martí. Per l'Isaac, llarga per la banda. Sí, es baralla, esgarrapa, pel Francesc, pot encarar el porter, per l'Isaac, i gol! Un pal altre. Ha pujat el marcador. 1-8. Treu el Sant Joan a mig camp. Va Martí, que pot robar la pilota. Ramon, tira endavant. Ep, 2 contra 1, recupera el Ramon, senyala una falta anterior. Hem dit 2 contra 1, i així efectivament el 2 del Navàs és 28 contra un jugador del Sant Joan. L'àrbitre ha aplicat molt bé aquesta falta, el nostre parer. Trobada la falta al Sant Joan. Martí que talla, Francesc que l'agafa, la xafa, vinga, tira endavant, esgarrapa, banda a favor del Navàs. Serveix de banda del Navàs. Per l'Isaac, si arriba la pilota, talla el Sant Joan, la recupera l'Isaac. Aviam aquesta esgarrapada aquí, a favor del Sant Joan. Canvi de banda, té davant el Martí García. Recupera la pilota el Martí.
Va Martí, Pol per la pilota dividida, recupera el Sant Joan, Ramon, bé fluixa Ramon controlant, molt bé, ara per l'Isaac, Isaac encallant, xuta als peus del porter. Es torna a esgarrapar, se l'endú, per l'Àlex, ep, sí senyor, molt ben assenyalat la jugada, aturant la jugada i falta a favor del Navàs. Falta molt perillosa sobre el porter i el Sant Joan. L'àrbitre col·loca la barrera davant de la pilota del francès, suposem que serà qui trobarà la falta. Xiula la falta l'àrbit en aquest moment, francès xutant per sobre la barrera i el pal, pilota al pal. Martí, les mans del porter, gran actuació del porter, bona falta que avui ha tocat el pal. Recupera novament el Navàs la pilota per l'Àlex, tirant endarrere per Ramon, Àlex, recupera el Sant Joan, ataca, xuten i l'àrbit don servei de porteria. També podria haver donat corna, al nostre criteri, però ha donat servei de porteria. El tira en curt per Ramon, per la banda, però curta, que recupera el Sant Joan, xuta a les mans del Jordi. Xuta Jordi buscant en punta. Pilota dividida, va Àlex, va Àlex, dona-li. Ja estima tallat el jugador. Banda pel Navàs. Serveix de banda. En aquest últim quart ja de partit, poc per acabar. Ramon, Àlex, pel recuper del Sant Joan. Àlex, Pol Martí. Martí endarrere, no, porter. Novament per la pilota, arriba a peus de l'Isaac, però recupera el Sant Joan. Martí recupera el Sant Joan, xuta, toca la pilota i Jordi, que se li escapa la pilota i corna. Se li escapa la pilota Jordi i corna. Serveix el corna, amb curt, obrint molt endarrerit, la penja, buscant el Jordi, pilota alta, ai, el Martí. El Jordi ha donat un cacau amb el Martí, sense voler. Continua el perill, la pilota rebotada a la cara de Sant Joan, pilota llarga per l'Isaac. Isaac encara el porter, saudible, xuta i gol. I que puja el marcador, 1-9. Novament serveix de mig camp al Sant Joan, 1-9 al marcador. Àlex que recupera, Francesc, Isaac, novament per ell, encara, i novament gol. 1-10. 1-10 amb dos gols en 10 segons. Pressiona el Navàs, recupera la pilota Sant Joan, Ramon Mopit, la baixa, la toca, li rebota, la tira, pilota llarga, agafa el Francesc, Francesc a l'Àlex, Àlex pel mig, la dona a l'Isaac, Isaac encara, pilota dels peus al porter i senyala falta. Serveix de porteria, o el servei de falta, recupera l'Àlex, mitjos. Ramon des de darrere, o Jordi. Jordi, Ramon, Ramon, Jordi, Jordi que la tira i treu la pilota al Sant Joan. Martí endavant amb la pilota, banda. Una pilota perduda per Navàs, recupera el Sant Joan, zona de defensa. A l'extrem surt el Martí per darrere, l'agafa, se l'endú, centra, talla, torna a centrar. Vinga, a la frontal, Àlex, i tornen a rebutjar la pilota. I van de pont de bas.
banda i senyala una obstrucció, una falta d'on vas. No, semblava una obstrucció, una falta, doncs és un mal servei de banda a favor de la Sant Joanada. Ramon des de darrere, o Francesc. Pol Àlex, Francesc, Àlex, ai, el Martí, volem dir, de l'Àlex no el Martí. Pilota que recupera el Sant Joan. Pilota llarga, talla el Martí, Isaac, endarrere per Ramon. Ramon pel Martí. I falta amb el braç que s'emporta la pilota. Entra l'Isaac, Àlex. Àlex, Isaac, Isaac, Ramon. Ramon des de darrere, des de darrere. Pol Martí que talla pel mig, se l'emporta, dona amb el francès, centra, centra i don fora de joc. I Martí que remuntava a porteria, però assenyala la jugada anul·lada. Per fora de joc, posicional del francès. Entrada a l'infracció, Sant Joan. No sap a qui passar la pilota. Directament a fora. Entrada al Martí, de banda. El Penya. Penya pel buscar l'Isaac. Banda pel Sant Joan. Pilota endarrere del porter. Francesc, mig control encara, la don, l'agafa el Martí, pilota de banda pel Navàs, troba de banda, xuta, rebota la pilota, continua la pilota viva, Àlex alta. Alta, alta, alta. Servei de porteria. Ramon, que recupera la pilota pel Àlex al mig. Ramon l'obre, però no arriba bé la pilota, jugadors del Navàs. Recupera el Sant Joan a la zona de defensa. La tira endavant. La recupera el Martí, que baixa. I fa jugar així el porter. I l'àrbit en aquest moment senyala fi del partit. Amb la victòria 2-10 a favor del Navàs, no anem errat en el compte final. Bé, sense res més que acabar aquest partit, doncs us diem fins la propera setmana. Jaume Vilà per Canal N.